Respecte als actors, els demanem que apaguin els mòbils i qualsevol aparell que pugui afectar el desenvolupament de l'espectacle. També els informem que està prohibit fer fotos amb flaix. Moltes gràcies i gaudeixin de l'espectacle. Fa molts i molts anys, en un poble anomenat Puigverd, ocorregueren uns fets molt foscos que val la pena explicar. Una maledicció sobrevolava el poble de Puigverd en forma de drac ferotge. Ell i el seu exèrcit s'havien establert als voltants del poble i amenaçaven a destruir-los si la gent no els alimentava. Van entregar-li tot el bestiar: ovelles, vaques, fins i tot cavalls. Però també una llarga sequera maleïa el territori i feia que les collites no prosperessin, cosa que feia que ni tan sols la gent del poble pogués menjar i sobreviure. El drac i els seus homes, però, van decidir fer un tracte. No destruirien el poble, a condició de que cada setmana se'ls hi entregués viva una noia jove per a que el drac se la pogués menjar. Davant de tal desesperació, el rei de les contrades va haver d'acceptar i va decidir fer un sorteig setmanal entre totes les donzelles del regne per
triar la donzella que seria entregada. Majestat, la noia es va resistir i els soldats diuen... La paraula d'aquests soldats no significa absolutament res per a mi. 2 soldats ben entrenats que no poden retenir una noia sense matar-la. Però quina classe de gent tenim treballant, si es pot saber? Em disculpo, Sa Majestat. Estan sota la meva responsabilitat. Ni una més. Això han dit els homes del drac. Ni una donzella morta més. Diuen que ho van deixar ben clar, que havia d'estar viva. I que si es repeteix, Déu ens ajudi. Ho arrasaran tot. I doncs què fem amb la mare? És veritat, la mare. Que passi una altra nit al calabós, després de poder-ho deixar lliure. Però, Majestat, la llei diu... Conec la llei al peu de la lletra, però no podem començar a matar gent així com així. Però, Majestat, si coneix la llei, permetem discutir-lo. Tothom que gosi a parlar en públic dels rumors que tots coneixem serà engarjolat i executat. I si no ho fem així, correm el risc que la gent comenci a parlar. El rumor no és cert. Queda clar? Queda clar? No crec que hi hagi ningú més que s'atreveixi a repetir-ho en veu alta. Hem de saber entendre una mica la dona. Li vau matar la filla davant seu. En situacions així, tots diríem tonteries. Té raó, Sa Majestat. Bé, queda clara la meva voluntat, doncs. I sobretot que no torni a passar. Si no, qui prendrà represàlies seré jo. Bé, Majestat, ens retirem, doncs. Sisplau, deixeu-me passar, sisplau. La meva filla s'està morint. No tenim menjar, ni medicines, sisplau, per les vostres mares. Deixeu-me passar i parlar amb el rei. La meva filla s'està morint. Mireu-la, sisplau. Ens morim de gana. Només vull parlar amb el rei. Sisplau, sisplau. Mentrestant, el poble de Puigverd intenta fer una vida normal. Hi ha ganes, sí, però és un poble de gent forta,
de dones treballadores, d'homes honrats, de bona gent. Un poble que intenta no queixar-se i tirar endavant. Cada vegada, però, la gent està més cansada, més neguitosa. El drac ja s'ha emportat a 12 donzelles i els morts per fam ja ningú els compta. La gent gran veu com aquelles terres que havien cuidat i treballat amb tanta suor ara no són més que terra àrida, on res hi germina. Aquests dies, però, hi ha alguna cosa que fa que la gent del poble encara estigui més neguitosa. El rei no surt, no dona explicacions. Tampoc veuen a la reina. Només veuen, i molt de tant en tant, la princesa entrar i sortir de palau com trista. Ja no saluda ningú. Ja no vol saber res de la gent. Ella, que sempre havia estat tan simpàtica i riallera. Però el que ningú sap tampoc, i el que tothom es pregunta en secret, és on va la princesa quan marxa de palau? Com ha anat? Bé. Bé, i ja està? Ai, com pot ser que estiguis així? El que donaria jo per tenir un home com el que tens tu? Baixa la veu. Què vols, que ens sentin? Elisenda, sisplau, ets la princesa. Pots fer el que vulguis. Tu no entens res, no? Et penses que jo podria casar-me amb algú que no forma part de cap dinastia? Ni tan sols de la noblesa? El Roger no et convé. Et portarà problemes, ho saps, no? No comencis tu ara. Sempre igual amb que no em convé. Ja sóc prou grandeta. Ja t'ho faràs. Prou. No en vull parlar més. I què? Va, explica, Com ha anat? Si segur que hi ha alguna cosa a explicar. Va. Doncs avui hem anat a l'arbre del penya-segat, on ens trobem sempre. I resulta que havia gravat un cor amb les nostres inicials. Que romàntic. Que cursi. Ai, deixem-ho estar. És que no se us pot explicar res. Vaig a Palau a veure la reina. Com? Que li diràs que estàs amb el Roger? No. És clar que no. Però he de parlar amb ella. Majestat, sisplau. Sa majestat, sisplau. Ha de dir-li al seu pare que necessito veure'l. Per favor, miri com està la meva filla. Em sap molt de greu, senyora, però jo no puc fer-hi res. Li suplico pel que més vulgui. Li suplico per la meva filla i per tota l'altra gent que s'està morint de gana. Pel que més vulgui. De veritat que em sap molt de greu, senyora, però jo no puc fer-hi res. Ara, si em disculpa... Tot arribarà, majestat. Tot arribarà. Mare. Hola, bonica. Sembla que avui tampoc plourà. Mare, hem de parlar. Ja ho crec. Què vols dir? Ja saps el que vull dir. El teu pare està fart de que marxis de Palau i no li diguis on vas.
I això no pot ser, filla. No pot ser que una princesa tingui intimitat. No pot ser que una filla no parli amb el seu pare. Mare, si callo, és perquè el silenci és millor que la veritat. Però, filla, on vas quan marxes de palau? I no et parlo com a reina, sinó com a mare. On vas? Estimo, mare. Estimo amb tot el meu cor i estimo un home que no podria ser acceptat als ulls del pare. Ni als teus. Ja saps el que t'hi jugues, filla? M'hi jugo la meva felicitat. Ets la princesa. I una princesa no pot estar amb qualsevol. T'has parat a pensar què diria el poble? M'és igual el que dirà el poble. El meu amor, la meva felicitat, ho sento, mare, però van per sobre del que dirà el poble, el pare o qualsevol que passi pel carrer. El teu pare no és qualsevol que passi pel carrer. I sense el teu poble tu no series aquí, ni portaries aquests vestits, ni podries viatjar, ni llegir, ni tan sols demanar allò que necessites. Així que una mica de respecte. M'has entès? Filla, l'amor, tu creguis o no, arriba. Amb el temps, sí. Però què et penses que hi faig jo aquí? Els meus pares em van portar quan tenia 14 anys. Vam sortir de Barcelona, vam arribar aquí i llavors em van dir que havia vingut per casar-me. Per casar-me amb el teu pare, sí. Que et penses que ho vaig triar jo? Però l'amor arriba, filla, arriba. Déu sap com em va costar acceptar-ho. Però mira'm, ara sóc feliç. El teu pare em cuida i jo et cuido a tu. Ho entens, filla? T'he preguntat si m'has entès. T'he entès. Però no em resigno. Jo no. Ho amagaré a la gent, al poble i al pare. Però si surt a la llum, no hi renunciaré. Ho sento, mare. Ja pensava que no vindries. Ja saps que sempre vinc. Tard o d'hora, però sempre arribo. Més tard que d'hora. Calla. T'he trobat a faltar. I jo també, sempre. He parlat amb la meva mare sobre això nostre. Què? Li has dit a la reina, eh? No li he parlat de tu. Però li he dit que vull poder estimar públicament. Que no vull que ens amaguem més. Elisenda, estem bé així. La nostra situació és molt complicada i és millor... Quan dius aquestes coses penso que no m'estimes. Elisenda, és la veritat. Així estem el millor que podem estar. Ah, sí? I què faràs tu el dia que arribi un príncep de qui s'aponi i m'hagi de casar amb ell? Què diràs tu, Roger? També et serà igual? I és clar que no. I doncs? I doncs no ho sé. Intento tirar endavant com puc, sense pensar que mai podré estar amb tu als ulls de l'altra gent, simplement perquè no estic a la teva altura. No és això, Roger. Sí, princesa, sí. És exactament això. Qui sóc jo? Un escuder. Un escuder de família humil i vulgar. No és això. Per tant, et demano no pensar-hi ara, ja que cada moment amb tu és com un regal que no vull malgastar per a res del món. Només vull abraçar-te i notar-te així fins que puguem, perquè pot ser que un dia ja no em deixin. Jo t'estimo a tu, Roger. Doncs besa'm. Mentrestant, el poble segueix intentant fer vida normal. Avui és festa major, la primera que passen sota l'amenaça del drac i els seus homes. El poble, però, no es resigna i decideix celebrar-la. Confien que un dia de festa farà tornar al poble una mica d'alegria i que, potser d'aquesta manera, podran veure el rei i la cort.
Vilatans i vilatanes, gràcies per ser aquí avui. Estem aquí perquè som un poble fort, que no es resigna a viure sotmès sota una amenaça tan gran com aquest drac i una desgràcia com aquesta sequera. Us dono les gràcies per ser aquí i us transmeto esperança. Esperança, sí. Demano que tots fem una pregària per les 12 donzelles que han mort a mans del drac i el seu exèrcit. Donzelleta agraciada, a qui vos compararé? A la flor de la perera o a les roses del roser? A la flor de la perera vos comparo per blancor. A les roses del roser vos comparo pel color, vos comparo pel color. Ja fa temps que no cau aigua, el blat no ha pogut pujar. Ja fa temps que no cau aigua i això ens farà trontollar. Cantem fort per a que plogui i pregarem tot cantant. Al bon Déu li demanem que la pluja vagi arribant, que la pluja vagi arribant. La desgràcia ens aplana com a poble ens fa resar. La desgràcia ens aplana i que ens fa a tots plorar. Senyor Déu, us diem que a nosaltres ens ajudeu i feu fora aquest drac i al poble allibereu, i al poble allibereu, i al poble allibereu. La meva filla s'està morint. Filla meva, petiteta. I vostè, princesa, com pot dormir a les nits? Com pot mirar la gent a la cara? Què diu? Ara farà veure que no ho sap, majestat. Doncs estalviï-s'ho. Tothom ho sap ja. Tothom sap que qui va sortir el sorteig va ser la princesa. Què? Tot arriba, majestat, tot torna. Filla. Mare, calla, sisplau. Però t'adverteixo que si és veritat el que m'han dit, tu tindràs la culpa. Prou de parlar d'aquestes maneres. Però tu què t'has pensat parlar així als teus pares? Als reis! Jo no sé què és un rei. Només sé que és un pare i ara mateix estic demanant que em digui la veritat. On vols arribar? Vull saber si vaig ser jo qui va sortir escollint el sorteig de donzelles. Això és mentida. Un número absurd que no té ni cap... Sempre! Sempre tenen una mica de veritat, pare. Però que no sents el teu pare, filla. Mare, t'ho suplico. Si tu saps alguna cosa, digue-me-la ara mateix. Ho exigeixo com a filla nostra i com a futura reina també. Vull saber, necessito saber si és veritat això que diuen.
Vols la veritat? Sí! No! Molt bé, doncs! Tindràs la veritat. La veritat és que tu vas ser la setena d'ella elegida a la setena setmana de sortejos. La veritat és que si no hagués estat pel teu pare, la teva mare i la seva gent de confiança, tu avui estaries morta i el teu rei ja sense nera. La veritat és aquesta. Aquí la tens, Carlos! Doncs és això que estic sentint. Tot aquell temps enganyada per la meva família, pels meus amics, passant per costat de la gent que parlava sense que jo el sentís, de totes aquelles famílies que em maleïen perquè eren les seves filles descontentades i jo. Em sento una traïdora, una princesa covarda que el seu poble no li importa gens. Però no és així. A mi el meu poble m'importa, sí, m'importa molt. És que tinc una altra opció. La meva única opció de redimir-me del que he provocat és entregar-me a la reacció. Calla! No tens opció! Callaràs i mai ningú sabrà què va passar. Ho sento, pare, però no ho faré, no callaré. Com goses? Jo t'estimo, pare, i tu a mi. I a tu també t'estimo, mare. I com que us estimo, sé que vosaltres també m'estimeu a mi. I que no em deixaríeu viure amb aquesta culpa al ventre que no em deixa ni respirar. La meva única opció és complir amb el destí que Déu va dictar quan el meu nom va sortir en aquell sorteig i entregar-me al drac per morir a les seves urpes. La decisió està presa i és aquesta. Que preparin els cavalls, he de sortir de palau. Per variar, tard. Ho sento, Roger. Va, és igual. Mira què he fet mentre t'esperava. Què és això? Que no ho veus? 23 del 4, 23 d'abril, és el dia en què ens vam donar el primer petó. Roger. Ja sé que sembla cursi, i potser ho és. Però aquest dia no se m'oblidarà mai. D'aquí 2 dies farà un any d'aquell dia, i jo encara no m'ho crec. Roger, t'he de dir una cosa. Ara fas broma. No. Hem de parlar seriosament. No sé, digue'm. M'estàs preocupant. He fet tard perquè està al palau amb el rei. Ah, m'és igual que facis No, tard, ja Roger, saps. escolta'm. Segur que has sentit a parlar d'un rumor de mi i del drac. Roger, et demano que no menteixis. Elisenda, t'he dit que no sé de què em parles. Però per què tots feu igual? Em voleu protegir amb mentides. Us penso que no soc prou forta per afrontar la veritat o què? Sé que vaig ser jo la donzella que va sortir al sorteig, Roger. Ho sé. I el que sento ara mateix és una barreja entre ràbia i desesperació. Per què no m'ho vau dir? Per què, Roger? Elisenda, ja t'he dit que no sé de què em... M'insultes tractant-me d'ingènua! Elisenda, sisplau. He vingut per dir-te que he decidit entregar-me, Roger. Demà la donzella que serà entregada al drac seré jo. Però què dius? T'has tornat boja? No ho sé! No sé quina diferència hi ha entre una boja i jo mateixa, però aquesta és la meva decisió. Elisenda, això no ho tornis a repetir. Encara que volguessis, el teu pare mai ho permetria, ni jo tampoc. Mira, no sé per quin motiu tothom es pensa que ha de donar-me permís per fer les coses. Soc una dona prou grandeta com per poder decidir per mi mateixa i ja he decidit. El meu pare ja sap quina és la meva decisió. I malgrat que no l'accepti, sap que ni ell ni ningú podrà fer-me enrere. Ni ell ni ningú. Però és que t'has pensat que estàs sola en aquest món o què? No t'has parat a pensar en el que senten les persones del teu voltant? El teu pare, la teva mare, jo no conto per a res, Elisenda. Ho sento, però una no pot resignar-se a viure amb aquesta culpa al ventre només per no ferir els altres. Ah, no? Doncs marxa. Marxa per on has vingut i no cal que em tornis a dir res més, perquè tampoc ho voldré sentir. Roger, si us plau! T'he dit que marxis. Marxa! I no vindràs a dir-me adeu? Adeu, princesa Elisenda, adeu. I ara foti el camp del meu davant.
estaran encantats. Doncs fes-ho per nosaltres, sisplau, Elisenda. Elisenda, sisplau, no ho facis. Te ho demano per l'amistat que ens uneix des del dia que vam néixer. Pensa en els que t'estimem, no ho facis. Boniques, us entenc perfectament. Us penseu que no em costa a mi. Us penseu que no sé que si no hi ha un miracle moriré esbudellada a la boca d'un drac maligne. Però és que no tinc cap altra opció. Elisenda, sisplau, sisplau. Sisplau. Jo també t'ho demano per l'amistat que ens uneix des de petites. No insisteixis més. No m'ho pots demanar, això és que no ho entens. Sí que t'entenc. No! No ho entens. Jo no em puc imaginar la meva vida sense tu aquí. I jo una vida sense vosaltres. No, princesa, jo t'estimo. T'estimo molt. No podré suportar que marxis. No em puc imaginar la meva vida sense tindre't al meu costat, Elisenda. Què dius? Crec que ja n'hi ha prou. Vaig entregar-me. Cuideu-vos molt. I no m'oblideu. Les hores abans de l'entrega, el Palau Reial es queda mut. Ningú parlava. Tothom vagava atònit pels passadissos i els jardins. L'estimada princesa era a punt de ser entregada a una mort segura i terrible. Molta gent del poble, però, va voler anar a dir un últim adeu a la princesa i acomiadar-la en les seves pregàries. S'havia guanyat el respecte de tothom amb la seva valentia, el seu honor. Molts dels seus amics, però, no hi van anar. No podien suportar tant dolor. Tampoc hi va anar el Roger, el seu estimat, ni tan sols els reis. La princesa va acomiadar-se sola, enmig de molta gent. Vilatans i vilatanes tan estimats per mi, avui m'entrego al meu destí, a la meva mort, davant d'un drac maligne que no ens deixa viure. Ho faig per vosaltres, per la justícia divina, però també per mi. Sé que fa molt de temps que sabeu que el meu nom va sortir en aquell sorteig. Sé que sabeu també que el meu pare ho va intentar amagar. Amb tot això vull demanar-vos que intenteu perdonar-lo. Perdoneu-lo. Us ho demano com a última voluntat, poble estimat. Sigueu justos. Jo ho estic sent. I no m'oblideu. La desgràcia s'apoderà de Puigverd
la mort i la desesperació, la fam i la sequera. El poble queda mut. Ningú aconseguia treure's del cap les paraules de la princesa ni la seva mirada valenta. I encara que ja semblava tot perdut, que semblava que el somriure de la princesa s'havia perdut per sempre, el rei va decidir no deixar de lluitar i fer una crida desesperada per salvar, fos com fos, la vida de la seva filla. Diuen que l'esperança és l'últim que es perd. I en un últim intent de mantenir viva aquesta esperança, el rei va convocar tota la gent del regne per demanar, o més ben dit, per implorar, la salvació de la princesa. Qualsevol persona que sigui capaç de deslliurar-nos d'aquest drac maligne d'una vegada per totes serà recompensada amb totes les riqueses i títols que es pugui imaginar. I si és capaç de salvar la meva filla, la princesa, li prometo davant de Déu que li serà entregada la seva mà i podrà casar-se amb ella. De no ser així, la desgràcia acabarà destruint el nostre poble. Que Déu ens ajudi. Amén. Sigui santificat el vostre nom. Vingui amb nosaltres al nostre regne. Faci la vostra voluntat, així en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, en el dia d'avui. I perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els vostres deudors. I no permeteu que nosaltres caiguem en tentació. Ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Déu nostre Senyor, si ets tan bo com tothom diu que ets, sisplau, ajuda'ns. Som bona gent, no volem mal per ningú. I aquest drac ens està destruint. He perdut molta gent que estimo. La gent perd els seus fills, els seus pares. Sisplau, ajuda'ns. Potser no sóc digna de la teva bondat, no ho sé, però l'altra gent que ho està passant malament sí que ho és. Déu nostre Senyor, t'ho demano, sisplau, ajuda'ns a sortir de la ignomínia i fes que la gent que cuida els seus fills pugui gaudir-ne, o la gent que treballa les teves terres pugui alimentar-se. Déu nostre Senyor, demostra'ns la teva bondat, t'ho suplico. Mireu, mireu allà dalt. De sobte el cel s'il·luminà i un exèrcit de 7 homes vestits de blanc descendí per ajudar aquella pobra gent a vèncer el drac. L'home que els dirigia es deia Jordi, un sant, sí. Era un enviat per la gràcia de Déu a ajudar a la gent bona i treballadora de Puigverd. El rei va manar al seu exèrcit que l'acompanyés en la seva missió i el poble va poder acomiadar-los amb eufòria i esperança. Per primera vegada en molt temps, un raig de llum s'obria camí enmig de tanta foscor. La gent s'abraçava, ploraven d'alegria, hi havia esperança. Després de tant de temps, sí, hi havia esperança.
Princesa, Qui és? sóc Sant Jordi. Deu escoltar les pregats de la gent que l'estima. M'envia per rescatar-la. Ara no tenim temps. Vinga amb mi, la traurem d'aquí. Però si està ple d'homes del drac! No es preocupi. Agafi aquesta espasa i faci el que pugui per defensar-se. I sobretot, confiï en Déu. Ara, només ens queda encomanar-nos en la força divina i confiar en la bondat de Déu. Acompanyeu-me amb la meva pregària i, sobretot, confieu. Déu vos salve, Maria, plena sou de gràcia. El Senyor és amb vos. Bendita sou vos entre totes les dones i bendit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén.
igual i aguantem com podem. Tu demano, sisplau. És la nostra filla, porta-la a Pareu, sisplau! Seu està! Vostè, senyora, digui'm per quin motiu em menys té tant com per fer una cosa així. Que per què el menystinc? No heu vingut per la gràcia de Déu? No us ha enviat Déu Nostre Senyor per deslliurar-nos del drac maligne? Doncs digueu-me, per què no ho ha fet abans? Per què n'ha hagut de morir 12 donzelles abans que Déu reaccionés? Només perquè és la princesa. I el poble? Les nostres vides no valen prou? La meva filla va morir. La van matar. Només tenia 20 anys. No plori, sisplau. Ara ja sé qui és vostè. Ho sé, perquè he conegut la seva filla. Enmig d'una cruel batalla, ella i altra gent que viu al regne de Déu varen baixar per ajudar-me a matar el drac. La seva filla em va dir que estava bé veient-la des del cel i que quan Nostre Senyor vulgui ja es retrobaran en el més enllà. Però té tota la raó. Un rei no és rei sense el seu poble. Ni una princesa no és princesa. Accepti aquesta rosa com a disculpa. Va sorgir de la sang del drac i crec que li pertany a vostè. Planti-la, faci sortir un roser ben alt i doni una mica més de bellesa a la vida terrenal. I a vostè, Sa Majestat, li demano que cuidi més el seu poble i que l'escolti. També vull dir-li que li agraeixo l'oferiment de la mà de la seva filla, però jo sóc un enviat de Déu i no ho podré acceptar. La seva filla és una dona enamorada i com a tota dona enamorada té el dret de triar l'amor que vulgui. Doncs que així sigui. Com a rei vostre que sóc, em disculpo amb vosaltres, poble estimat, i us prometo que a partir d'avui vindran temps millors per a tots. També declaro, per la seva gesta miraculosa, a Sant Jordi com a patró de les nostres contrades. Una gesta que serà recordada cada 23 d'abril per no oblidar mai qui som i d'on venim. Glòria a Déu, glòria a Puigverd i glòria a Sant Jordi! Encara que les històries sempre tenen un principi i un final, les llegendes són això, llegendes. T'he trobat a faltar, t'estimo molt, Roger. I jo, princesa. Perquè al cap i a la fi, què és això sinó una llegenda sobre una princesa, un drac, una rosa, un sant? Mira, sembla que s'està trencant. Ei, què és això? Treu foc! Diré a tothom que vull estar amb tu per sempre. Què és això sinó una bonica història d'amor? Besa.